Avui he tocat matinar per venir a veure el mercat de peix més gran d'Europa, que no és un altre que el Mercabarna. La idea és conèixer de primera mà com és aquesta cadena del peix des que surt del mar fins que arriba a la nostra taula. Parlarem amb peixaters, amb distribuïdors, amb gent que ve a comprar. Coneixerem totes les intríngulis de com escollir un bon peix. I no tan sols coneixerem el món del peix, sinó que comprarem peix i mireu, allò d'allà dalt és un restaurant. Així que el que farem és esmorzar com si fóssim uns autèntics pescadors, amb peix recent comprat. Que ho voleu veure? Doncs va, vinga, carretera i manta. Hòstia, això és enorme. Home, de fet és el més gran d'Europa. És el mercat de peix més gran d'Europa? Hòstia, en sèrio? Quants quilos de peix es mouen aquí al dia? Al dia, Més o menys, o a la setmana, o alguna cosa així. mira, et puc dir, la dada que tinc present són 24.000 tones. Cada quan? Al mes passat. Al mes, 24.000 tones de peix a tot un mes. Ja veig que hi ha un munt de peix fresc, la majoria, no? La majoria és peix fresc. Només tens 3-4 puestos que és el peix Congelat. Sobretot, no és peix congelat, sinó és més crustaci i marisc. Ho veiem aquí, no? Aquí, Exacte. mariscos i tal. Que boig, tio. Explica'ns una mica què és viure aquí a Mercabarna, tio. De què va això? Això és un mercat per majoristes? Aquí pot vindre qualsevol a No, comprar? això és un mercat per majoristes. Aquí venen a buscar peixaters i tothom que tingui Un negoci. un negoci per la venda del peix.